Bueno, dimecres, dia 2 de setembre, són ara les 11 i 6 minuts. En 6 minuts de retard comencem la jornada sobre la contaminació per micotoxines en blat de moro. Aquesta jornada forma part d'una activitat demostrativa que porta per títol Pràctiques agronòmiques per a la disminució del contingut de micotoxines en blat de moro per a gra, que s'ha portat a terme aquests 2 darrers anys. De fet, aquesta jornada és una jornada que estava prevista realitzar-la a camp. Llavors tindrem algunes limitacions en el sentit de que no veurem algunes de les coses que podem veure a camp, però per contra, el fet de fer-la online també ens dona altres possibilitats, com probablement hi ha determinada gent que poden haver vingut, pogut venir a la jornada de camp que estava prevista a Lleida, on ja pugui assistir en aquesta jornada online. Abans de començar, repassar quin serà el programa, bàsicament, la logística que seguirem. Ara, després d'aquestes breus paraules meves, ens intervindrà en primer lloc Xavier Solanes, que parlarà sobre les micotoxines en la producció de blat de moro, com està la situació actualment. A continuació, es parlant de quins són els principals fongs productors de micotoxines, que ho farà la Roser Selleres. A continuació, jo mateix parlaré de tolerància de bactèries de blat de moro a la contaminació per fungicides. I finalment, la Marta da Silva ens parlarà de quina manera poden incidir les pràctiques culturals sobre els continguts de micotoxines. Al final, quan acabem aquesta última presentació, deixarem els texts i preguntes. És a dir, els que vulgueu fer preguntes els hauríeu d'escriure per al xat i com acabem la darrera presentació, ons traslladarem aquestes preguntes al ponent més adequat i es contestaran. És a dir, preguntes en el xat, els aneu escrivint i al final se'ls donarà resposta. La idea és que aquesta jornada duri aproximadament una hora. Bé, també abans de començar us volia donar a conèixer, pels que esteu interessats, que s'ha preparat una petita publicació, una guia, per la reducció del contingut de micotoxines a camp en blat de moro per a gra. Aquesta la podeu trobar fàcilment a dintre del que és la mateixa plataforma de l'IRTA de transferència, aquí on hi ha la jornada, que hi ha, on veureu que hi ha un contingut associat i us podeu baixar o podeu mirar aquesta guia, on hi ha bona part, inclús més, del contingut que parlarem ara a la jornada. Bé, ja sense més delació i després d'haver fet aquesta introducció, diguem-ne, molt simple, ja donarem pas a la primera presentació d'avui en dia, d'aquesta jornada d'avui. Aquesta presentació porta per títol la producció de pinso per a l'alimentació del porcí davant del repte de la contaminació per micotoxines en blat de moro. La idea és que se'ns situï com està en aquest moment la problemàtica de les micotoxines des d'un punt de vista d'una fàbrica productora o d'una empresa productora de pinsos i concretament ens la farà el gerent d'aquesta empresa, que és Xavier Solanes Tauler, que és el gerent de l'empresa Esport. Bé, jo ja sense més dilació ja deixo torno d'entrada en Xavier. Joan, disculpa. Sembla que en Xavier s'ha desconnectat un momentet. No sé si podem passar a la següent xerrada o esperem que es connecti. Si us sembla, si hi ha aquest problema tècnic, passem a la següent xerrada, sí? Aquesta la reprendrem més endavant, quan s'hagin solucionat problemes tècnics, però ara de moment passem a la següent comunicació. Aquesta comunicació, la idea és donar a conèixer quins són els principals fongs productors de micotoxines, principalment els que tenim a les condicions d'aquí a Catalunya. Serà una presentació que la farà la Roser Selleres. La Roser és tècnica de suport a l'IRTA dintre del programa de conreus extensius sostenibles. Bé, Roser, endavant. Bé, bon dia a tothom. Doncs en Xavier ja ens ho farà després, ens donarà una visió de la problemàtica general de les micotoxines en si. Jo el que faré
és parlar-vos sobretot de quins són els fongs que produeixen aquestes micotoxines. Abans de començar a parlar dels fongs, però m'agradaria, per posar-nos en situació, parlar de quines són les principals micotoxines que trobem a Catalunya. I per explicar això, em va molt bé aquesta gràfica. Això és un estudi que van fer a les campanyes 2016 i 2017, que es van analitzar 42 micotoxines diferents de 123 parcel·les de productors de blat de moro de tot Catalunya. Llavors, d'aquestes 123 parcel·les, aquí en aquesta gràfica teniu el percentatge que es va detectar de cadascuna d'aquestes 43 micotoxines. Llavors veiem el primer grup de micotoxines que veieu aquí a la gràfica, en color verd, són les aflatoxines. I aquí, com veieu, el percentatge de parcel·les on es van detectar aflatoxines és molt baix. Llavors trobem el grup de les ocratoxines, aquí no es van detectar aquest tipus de micotoxines. Llavors en vermell teniu els tricotacens, a dins d'aquest grup és on hi trobem el dioxinivalenol, el DON, o vomitoxina, també se'n diu. I aquí sí que veiem que ja la freqüència d'aquestes micotoxines ja és més elevada. Ja amb un 43% de les parcel·les ja detectem continguts de DON. Llavors tenim les fumonicines en color blau. Aquí sí que la freqüència és molt més elevada. Estem per sobre del 70% de parcel·les on trobem fumonicines. Llavors tenim aquesta línia en taronja, això és l'àcid fusàric, que aquest és el que detectem amb més freqüència. I en groc tenim aquest grup de les fearalenones, que també detectem amb relativa freqüència. I veieu que la resta de fumonicines i fumonicines emergents doncs les detectem amb menys freqüència. Doncs bé, de totes aquestes micotoxines que detectem a camp, quines són les que produeixen més problemes a l'hora d'alimentar el bestiar? Doncs aquí veieu aquesta taula de l'esquerra, aquí hi ha diferents espècies i quins són els continguts en, sobretot, fumonicines, dioxinivalenol, fearalenona i aflatoxines, quins són els continguts màxims a partir dels quals ja ens donen molts problemes amb aquest tipus de bestiar. I d'aquestes micot... Doncs d'aquestes... O sigui, tenim per una banda la freqüència, per una banda quines són les fumonicines que ens donen més problemes amb el bestiar, i ara tornem a aquelles 123 parcel·les que vam analitzar de continguts en fumonicines, quins són els continguts? O sigui, teníem la gràfica de freqüències i ara anem a veure quins són els continguts d'aquestes fumonicines que vam detectar, que és aquesta taula que veieu aquí a la dreta. Tenim, per exemple, doncs, l'àcid fusàric, que era el que detectàvem amb més freqüència, i veieu que els continguts estan de mitjana a les 111 ppb. Les aflatoxines hem trobat 1,2 ppb. Les fumonicines estem en una mitjana de 1.446 ppb. Els tricotacens tipus A, que seria el dioxinivalenol, 135, les fearalenones a 74. Per tant, tot això ens ajuda a decidir o a determinar quines de les micotoxines esdevenen un problema a l'hora d'alimentar el bestiar. D'una banda, perquè una micotoxina esdevingui un problema, l'hem de trobar amb molta freqüència en les parcel·les de blat de moro, amb uns continguts elevats, com perquè esdevinguin un problema a l'hora d'alimentar el bestiar. Bé, doncs dit això, comencem, bueno, comencem o passo-te a parlar ja dels fongs, però per determinar el tipus de fongs que produeixen aquestes micotoxines, abans m'agradaria dir només a tall de comentari que una determinada micotoxina pot estar produïda per diferents espècies de fongs, i a la vegada una mateixa espècie de fong pot produir diferents micotoxines. A més, es poden produir sinergies entre les diferents micotoxines i això fa a vegades que s'agreugin els efectes d'una micotoxina. I a més, podem trobar el cas de micotoxines conjugades, que és una micotoxina que ha canviat una mica la seva estructura i això fa que no la puguem detectar
pels mètodes convencionals. Per tant, això serien casos excepcionals, diguéssim, o que trobem poca freqüència, però sí que pot passar. Llavors, dit això, de les principals micotoxines que trobem en blat de moro, quins són els fongs que les produeixen? Les fumonisines, doncs, són produïdes principalment per Fusarium verticillioides, entre d'altres. Llavors trobem el fong, el Fusarium graminearum, que és el que produeix principalment el deoxynivalenol i les tearalenones. I llavors les aflatoxines, que són produïdes per Aspergillus parasiticus i Aspergillus flavus. Aquestes són serien les quatre micotoxines que trobem amb més freqüència o que ens donen més problemes o que són més agressives i que ens poden venir de camp. Llavors, què fa que trobem unes o unes altres micotoxines? D'entrada, doncs, el tipus de fong, com hem dit, les condicions mediambientals de la zona que fan que es desenvolupi un o altre tipus de fong, factors fisicoquímics, com pot ser humitat, temperatura, i factors biològics, com pot ser la sanitat de la planta, la competència amb altres fongs. Tots aquests factors fan que tinguem unes micotoxines o unes altres. Entrem ja doncs, en detall en cadascun d'aquests fongs. El més freqüent, com dèiem, és el Fusarium verticillioides. Aquest és el que produeix principalment les fumonisines, B1 i B2. I el miceli d'aquest fong és de color blanc i es presenta, com veieu aquí les fotos, amb taques a diferents zones de la panotxa o ocupant tota una zona de la panotxa, o amb aquestes ratlletes de color blanc en forma d'estrella, que en diguem, o grans estriats, també és una forma d'expressió d'aquest fong. L'origen de la infecció, doncs principalment aquest fong entra per ferides que s'hagin produït a la panotxa, ja siguin per danys d'insectes, com verrines, ja siguin per danys que s'hagin pogut produir amb una pedregada, etc. Qualsevol dany que hi pugui haver a la panotxa serveix de via d'entrada directa per aquest fong. Quines són les condicions que necessita aquest fong per poder-se desenvolupar? Doncs és un fong sobretot freqüent en zones temperades a càlides, té una temperatura òptima d'uns 25 graus i necessita una humitat relativament elevada. I pel que fa a les fumonisines, quines són les patologies associades en animals? Doncs provoquen disfuncions en el sistema nerviós, en el sistema pulmonar, i una frenada del creixement. Un altre fong, el Fusarium graminearum. Aquest també és relativament freqüent de trobar-lo a camp. Produeix principalment el deoxynivalenol, DON o la vomitoxina, i la tearalenona. Aquest fong té un color més rosat i comença a afectar de la punta de la panotxa i va baixant cap a la base. I amb infeccions molt severes, doncs, si agafem la panotxa es troba que el capsot queda com podrit, inclús si apretem els grans s'enfonsen a dins del capsot, això amb infeccions molt severes. I comença a afectar des de la punta de la panotxa cap a la base perquè la via o l'origen de la infecció sol ser a través de les sedes, o sigui, just passat la floració, fins uns 15 dies després, és quan aquest fong pot infectar la panotxa a través de les sedes. O també, evidentment, si hi ha ferides a la panotxa, també li pot servir de via d'entrada. Per tant, condicions de pluja o molts dies de pluja durant el període de floració pot ser un factor que faci que tinguem més infecció de Fusarium graminearum. I les condicions de desenvolupament d'aquest fong són una mica diferents de les de Fusarium verticillioides, una temperatura una mica més baixa, està en una òptima dels 24 graus i necessita una mica més d'humitat, una humitat una mica més elevada que Fusarium verticillioides. Les patologies associades al deoxynivalenol són trastorns gastrointestinals, problemes de fecunditat, disfuncions del sistema nerviós i reducció de la resposta immunitària. I de la tearalenona són sobretot problemes amb la fecunditat, el que es troba sobretot en porcs, amb el bestiar porcí. Un altre tipus de fong, que aquest ja és més estrany de trobar-lo
cuacam és l'aspergillus, aspergillus flavus, que és el que produeix les aflatoxines B1 i B2. Aquest fong presenta un miceli de color verd, un verd a vegades amb tonalitats grogoses i d'aspecte granulat, i a vegades es pot confondre amb aspergillus parasiticus, que és una altra espècie molt propera i que és el que produeix els altres dos tipus d'aflatoxines, la G1 i la G2. Aquest fong també pot infectar les panotxes de camp a través de ferides que hi hagin obertes, però és més habitual que es desenvolupi durant l'emmagatzematge. I per què passa això? Doncs perquè les condicions que necessita aquest fong són bastant diferents a les de la nostra climatologia. Necessita una temperatura òptima per desenvolupar-se de 32 graus i menys humitat. Per tant, són unes micotoxines que, com dèiem, en la taula de freqüència i en els continguts que ensenyava al principi, difícilment són unes micotoxines que provinguin de camp, tot i que en podem trobar casos, evidentment. I les patologies associades de les aflatoxines doncs són la carcinogènesi, trastorns hepàtics, problemes de fecunditat, reducció de la resposta immunitària. Són unes de les més agressives. Altres fongs que podem trobar a camp. Trichoderma viridae, això potser també ho heu vist. Aquest és un fong que presenta aquest miceli de color verd que de seguida afecta tota la panotxa, que és molt visual, però el que passa amb aquest fong és que, tot i que hi ha alguna bibliografia que diu que sí que produeix alguna micotoxina, no és clar que en produeixi. O sigui, no és clar que aquest fong produeixi micotoxines. Un altre tipus de fong, que aquest sí que és molt habitual i que el veiem amb molta freqüència, és un Macrimonium. Aquest fong no produeix micotoxines. El que passa amb aquest fong és que a vegades produeix lesions en els grans de blat de moro i això pot servir de via d'entrada dels fusariums o d'un altre tipus de fong. O sigui, directament no és un fong problemàtic, però indirectament sí que pot afavorir la infecció de fusarium graminearum o fusarium verticillioides. I un últim fong que també és molt habitual és Ostilagomyidis, el carbó, que és aquesta mena de tumors que es veuen en les panotxes, que ens pot fer carregants de panotxes, però tampoc no és un fong que produeixi micotoxines. Per tant, en aquest sentit, tampoc seria un problema. I per acabar, doncs, havia posat aquesta diapositiva a resum, per veure com condiciona la climatologia a la presència de cadascun d'aquests fongs productors de micotoxines. A la gràfica veieu, en condicions d'humitat i temperatura, veiem que Fusarium graminearum necessita condicions de més humitat i menys temperatura. Fusarium verticillioides és un fong de zones més temperades tirant a càlides i Aspergillus flavus és un fong de zones més càlides. Per desenvolupar-se a camp, és propi de zones més càlides. Això ho veiem també reflectit en aquestes taules d'aquí al costat. Veiem que per l'activitat de l'aigua tolerada, Aspergillus flavus resisteix més a condicions de sequera, en canvi les espècies de Fusarium necessiten més aigua lliure per poder-se desenvolupar. I pel que fa a la temperatura, doncs veiem molta diferència entre Aspergillus, que està en una temperatura òptima de desenvolupament de 32 graus, molt lluny dels Fusariums. Llavors, entre els Fusariums veiem que la diferència és relativament petita. Fusarium verticillioides es desenvolupa en unes condicions òptimes de temperatura de 26 graus i Fusarium graminearum de 24, de 24 graus. Per tant, en resum, el resum de tot això seria que en les nostres condicions climatològiques de les nostres zones productores de blat de moro, regadius de Lleida i el litoral de Girona, les condicions d'aquestes dues zones afavoreixen sobretot el desenvolupament de Fusarium verticillioides. I aquest seria, en resum, quins són els fongs que ens donen més problemes que produeixen micotoxines provinents de camp.
la presentació. Us recordo d'una cosa, ja ho hem dit al principi, que les preguntes els podeu fer a través del xat i que els farem totes al final de la presentació. Val? Ara, una mica, tornarem enrere, tornarem per allà on havíem d'haver començat, perquè hem tingut problemes tècnics, i iniciarem ara la presentació. Estic buscant un moment la pàgina d'inici. La que havia de ser la primera presentació, la que ens havia de marcar una mica la problemàtica actual de les micotoxines a Catalunya. Era una presentació que ens la farà, que porta com a títol la producció de pinso per a l'alimentació del porcí davant del repte de la contaminació per micotoxines a blat de moro, i que serà una aportació que se'ns farà des d'una de les fàbriques importants de pinso que hi ha aquí a Catalunya, que és Esport, i que se'ls farà concretament el seu gerent, que és Xavier Solanes. Xavier, vinga, endavant. Molt bé, gràcies Joan, espero que se'm senti bé i perdoneu per aquests problemes tècnics, però bueno, això passa. Bé, gràcies Joan per la presentació i per la invitació a fer aquesta xerrada. Bueno, com diu el títol, ens trobem davant d'un repte, un repte que les fàbriques de pinso, però també altres processos, doncs ens trobem com, bueno, mostra aquesta diapositiva, no? Una mica ens trobem amb la problemàtica de matèries primeres, doncs, que ens poden venir contaminades, que ens venen ja contaminades de camp o ens venen contaminades pels processos d'emmagatzematge, i que després nosaltres hem de transformar aquestes matèries primeres, doncs, o aquests cereals, en aliments pel bestiar o en aliments inclús pels éssers humans, no? En alguns casos. Llavors, doncs, aquest és el repte. O sigui, el repte és mirar, doncs, com podem utilitzar aquestes matèries primeres per poder subministrar i transformar aquesta proteïna vegetal en proteïna animal. A veure si passa. El repte, diríem, és de tota la cadena alimentària, començant ja pels propis agricultors, a l'hora, com veurem en altres presentacions, a l'hora d'escollir, doncs, quines varietats es sembren, quines tècniques culturals utilitza, quin és el moment de collita, també els emmagatzemistes, fent unes bones pràctiques a l'hora de secar el blat de moro, en aquest cas, o de conservar el blat i l'ordi. I, per últim, doncs, també les pràctiques que podem fer en la indústria. El gran inconvenient que tenim i que és conegut és que les micotoxines, doncs, una vegada s'han produït i en una gran part, doncs, es poden produir ja a nivell de camp, doncs, difícilment podem retornar a una situació de no tenir micotoxines en aquell cereal. Sí que tenim pràctiques, com poden ser, doncs, sistemes de neteja, que podem disminuir diríem, contaminació per micotoxines, com mostra aquest gràfic. Però no les podrem eliminar i, per tant, hem de veure com podem conviure en la indústria per poder, doncs, produir un aliment segur pels nostres animals. A nivell de problemàtica, és una problemàtica existent, és a dir, les micotoxines fa uns quants anys enrere, podem parlar ja de 10 anys enrere o d'així, està clar que ja hi eren, perquè al final, com ha dit la Roser, són produïts pels fongs i els fongs hi són abans que nosaltres. Però sí que aquesta problemàtica amb les micotoxines, doncs, bueno, o no es coneixia, o no se li donava la importància, o no hi havia els sistemes de detecció que tenim avui, però avui veiem amb els resultats, doncs, de l'alerta ràpida del RASP, doncs, que a veure el punter.
Podem veure com són la majoria de les notificacions que ens trobem a nivell del RAS, doncs moltes ja són a nivell de micotoxines i bàsicament aflatoxina, perquè és la micotoxina doncs, que tenim més legislada. Si en lloc d'anar amb un sistema com és el RAS, doncs anem, veiem els resultats doncs, que ens donen associacions de control de qualitat, com pot ser Qualimac, aquí a Catalunya, Aragó i València, que es dediquen a fer un control de les matèries primeres que arriben sobretot pels ports. Veiem com, per exemple, l'any 2019, el màxim número de no conformitats que van detectar també, en aquest cas, són el tema de les micotoxines amb 18. Amb molta variabilitat de les matèries, amb BDGs, amb blat de moro, amb sorgo i amb gluten, que això el que demostra és doncs, que la pressió d'aquestes micotoxines és força present en les matèries primeres. A nivell de legislació, perquè al final, doncs, lògicament, estem coberts per una legislació, malauradament, amb el terreny de les micotoxines no tenim una legislació que ens empari en molts casos. I poques micotoxines estan legislades. Com he dit, la flatoxina és una d'elles, l'argot és una altra, però diríem que les micotoxines doncs, que detectem amb més quantitat o més sovint, doncs malauradament no tenim una legislació, sinó que tenim unes recomanacions. Aquestes recomanacions són unes recomanacions bastant, diríem, àmplies, que són les recomanacions doncs, que estan, són de l'any 2006, i veiem que en el cas de la suma de les fumonicines ens trobem doncs, que el nivell màxim és de 60.000 ppbs, amb el DON estem parlant de 8.000 ppbs i en el cas de la cerelenona de 2.000 ppbs. En el cas, això per a alimentació animal. I en el cas d'alimentació humana, hi ha la normativa aquesta del reglament 1126 del 2007, que en aquest cas, com que és per a alimentació humana, veiem que els nivells són més baixos. En el cas de les fumonicines, 4.000, en el cas del DON, 1.750 i en el cas de la cerelenona, 350 ppbs. De totes maneres, com que aquests nivells, com dic, són nivells bastant amplis, tenim altres criteris, diríem, són més restrictius. I aquí, per exemple, us presento el criteri que s'utilitza en el foro de Derio. El foro de Derio és un foro que uneix les diferents associacions de control i promoció de la qualitat de la matèria primera que arriba a l'estat espanyol, que doncs, inclou doncs, els gallecs, País Basc, Castella i Lleó, Múrcia, Catalunya i ara actualment també Andalusia. I els nivells que marquen en aquest foro de Derio són nivells molt més baixos. Com podeu veure, en el cas de la vomitoxina, estàvem parlant de 8.000 en el cas de les recomanacions i en aquest cas, a nivell alt, es consideren 1.800. O en el cas de la fumonicina, parlaven de 60.000 en el cas de les recomanacions i en aquest cas es consideraria un nivell alt de fumonicina en la matèria primera per sobre de 20.000 ppbs. En el cas nostre, en el cas d'esport, inclús encara són més restrictius que aquestes recomanacions o aquests criteris del foro de Derio i des de fa ja uns quants anys estem aplicant un criteri de classificació del blat de moro quan ens entra a fàbrica, que, com dic, és bastant més restrictiu. En aquest cas, estem classificant el cereal amb tres grups i la nostra classificació, com podeu veure en el cas de la fumonicina, considerem els nivells alts a partir de 4.000 i 2.000 de DON. Això seria el que classificaríem com a nivell alt amb micotoxina. En el cas del nivell entremig estaria entre 1.000 i 4.000 ppbs de fumonicina i 500 i 2.000 de DON. I el nivell, diríem, òptim, que és el que ens agradaria que la matèria, el cereal, i en aquest cas el blat de moro, ens entrés al 100% així, seria amb uns nivells inferiors a 1.000 ppbs de fumonicina i inferior a 500 ppbs de DON.
I per què aquests nivells tan restrictius? Doncs bé, perquè com bueno, he vist que la Roser també ja ho ha explicat, per tant ho passaré ràpid, per les recomanacions que tenim de nivells de toxicitat de micotoxines en animals, i concretament en porcs, que justament doncs, és un dels animals més sensibles a les micotoxines, ens trobem que els nivells en pinso doncs, són nivells força baixos. I per tant, si en un pinso estem col·locant un percentatge important d'un cereal, com és el cas ara en aquests moments de blat de moro, en què estem en percentatges superiors al 30 i 35% degut a les condicions de preu que hi ha, si aquest blat de moro ens arriba, per exemple, amb don per sobre de 1.000 o de 2.000 ppbs, estaríem ja amb nivells, diríem, tòxics pels animals. Hem de tenir en compte que les micotoxines, a més, són sinèrgiques. Per tant, que el fet, normalment no ens trobem que hi ha una sola única micotoxina, sinó que moltes vegades ens en trobem dos, tres micotoxines i els seus efectes es multipliquen. I això doncs, encara agreuja més els problemes després a nivell de granja. I, a més, encara hi ha un altre problema que és el que s'anomena les micotoxines emmascarades, que aquestes, diríem, són difícils o molt difícils de detectar a nivell analític, però després, en el cas de, durant el sistema digestiu de l'animal d'aquest pinso, és capaç de trencar aquesta micotoxina emmascarada i sumar-se al problema amb les altres micotoxines. Per tant, com deia el títol de la ponència, és un repte molt important tot aquest control. Quins són els resultats que tenim amb aquesta classificació que fem? Us presentaré dos resultats. Per un, aquesta primera diapositiva, el que us presenta és els resultats de micotoxines de Girona. Nosaltres a Girona tenim centres de recollida de cereals, secadors, i per tant, des d'allà l'any 2013, que anem portant una estadística de com ens entra el blat de moro. Tots els camions que entren a les fàbriques d'esport els analitzem de fumo i don, que són les dues micotoxines doncs, que inicialment ens van preocupar més. Com podem veure l'any 2013, doncs, tant amb fumo com amb don estàvem amb nivells mitjos per sobre de 1.000 ppbs. L'any 2014 va ser un any crític, se'ns van disparar aquests promitjos. A raó d'això, Esport va promocionar un grup operatiu per controlar el tema de les micotoxines i podem dir que bueno, vam aconseguir alguna millora. Des de l'any 2015 fins ara, si més no hem tingut el don bastant controlat, podem veure que el promig del blat de moro de Girona està per sota de les 500 ppbs, que és el nostre nivell límit, però en canvi amb les fumonicines sí que vam notar una certa millora a l'any 2016 i 2017, però l'any ja 2018 i 2019 ens hem situat una altra vegada en mitges per sobre de les 1.000 ppbs. Bé, està clar que és un tema doncs, que s'ha de continuar treballant i que, com veureu més endavant, doncs, el tema doncs, de varietats i de com s'ha de cultivar blat de moro doncs, és important per poder aconseguir nivells baixos de micotoxines. Això seria a nivell de Girona, però lògicament no ens proveïm només de blat de moro de Girona, sinó que la indústria de pinsos bàsicament ens proveïm, o amb un gran percentatge ens proveïm de blat de moro que ens ve de fora. En aquesta primera diapositiva us poso, perquè així com a informació de l'any 2019, quines han sigut les entrades a nivell de port. Veiem que a nivell del port de Tarragona la principal entrada és el blat de moro, que va representar quasi un 40, va representar un volum molt important, un 41,2% d'aquest blat de moro venia de Brasil, un altre 41% venia d'Ucrània i llavors la resta doncs, ja venia de Romania, Canadà, Bulgària i d'altres països. I en el cas de Barcelona, la principal entrada són les faves de soja, però el segon producte amb més entrada també és el blat de moro. Per tant, podem dir que la indústria del pinso es proveeix principalment de blat de moro d'altres països.
I quins són els resultats d'aquest blat de moro que ens ve de fora? Perquè a vegades ens pensem que el que fem aquí és millor que el que ve de fora. Doncs bé, tot i que els resultats de la taula segurament es veuen petits, al final el que és important és la gràfica. Us he posat resultats de l'any 2017, 2018 i 2019 amb fumonicina i DON. Podeu veure que hi ha variacions importants pel que fa al país, pel que fa a l'origen de la matèria primera. L'any 2017 hi va haver entrada de blat de moro dels Estats Units. No és habitual, degut als problemes doncs, que hi ha, diríem, a nivell macroeconòmic entre la comunitat europea i els Estats Units en aquests moments, el tema de problemàtiques en transgènics. Però bueno, l'any 2017 sí que va venir blat de moro dels Estats Units. Podem veure que tant amb DON com amb fumonicina els nivells eren relativament alts. Si ens fixem més en el que són els països més habituals com a proveïdors, que són bàsicament Brasil i Ucraïna, com hem vist en la diapositiva anterior, veiem que també hi ha diferències. En el cas de la fumonicina, veiem com en el cas de Brasil, normalment trobem nivells, diríem, al voltant o per sobre de les 1.000 ppbs. Recordo que aquests nivells són nivells mitjos. Podeu veure en la taula que les variacions són molt importants. És un dels grans problemes que tenen les micotoxines, que és que avui les trobem, demà no les trobem, avui les trobem en gran quantitat, demà no les trobem en tanta quantitat i, per tant, les variacions són molt importants. Però a nivell mig sí que podem veure que el blat de moro, origen Brasil, té uns nivells de micotoxines superior al blat de moro origen ucraïnès. Com podem veure, a l'ucranià, amb nivell de fumonicines, doncs estem en nivells per sota de les 200 ppbs i en el cas del DON també ens trobem doncs, que estem per sota de les 500 ppbs. En el cas del DON podríem dir que tots els orígens aquests últims 3 anys no ha sigut un problema i, si no, més aviat el problema l'hem trobat amb la fumonicina. Algunes reflexions ja per acabar. En l'estat espanyol i concretament a les zones on ens trobem, Aragó i Catalunya, ens estem convertint o som ja zones líders en producció càrnica i el sector porcí és un sector molt important, el clúster càrnic del porcí. Aquesta situació doncs, fa que aquest sector alimentari, concretament el ramader, hagi de ser molt competitiu i eficient perquè una part molt important depèn de l'exportació, per tant no ens podem permetre tenir cap tipus d'alerta ni cap tipus de problema. Les reglamentacions ambientals i sanitàries, per exemple, l'ús d'antibiòtics, han fet doncs, que el tema de la nutrició cada cop sigui un punt més determinant i més important per poder assegurar doncs, que aquesta cadena productiva sigui eficient. Això fa que la qualitat de les matèries primeres i sobretot la seva regularitat sigui un factor clau per poder assolir els objectius. Els últims anys el blat de moro és una de les principals matèries primeres utilitzades per fer el pinso. No és l'única, però per temes de preu sí que el percentatge important de la fórmula és blat de moro. El control organolèptic i sanitari és clau pel bon funcionament de la cadena alimentària. Cal que les micotoxines siguin considerades com un aspecte sanitari i, per tant, cal considerar l'avaluació de les varietats comercials a sembrar, com veureu més endavant. I bueno, tenint present que aquesta jornada també anava molt enfocada als agricultors, tot comença amb la llavor que sembrem i ara és el moment de decidir doncs, quines llavors sembrarem bueno, de cara a l'any que ve, veient els resultats de la campanya d'enguany. I les micotoxines, per acabar, és un problema greu en la producció d'aliments, és un problema que hem de tenir present i tot el que fem tot el que puguem fer per controlar-ho dins de cada esglaó de la cadena alimentària, començant doncs, per les cases de llavors, els agricultors a l'hora de sembrar, els magatzems i assecadors, el transport, també és molt important, fabricant de pinso, el ramader amb els silos de les granges en els pinso, amb els silos de les granges on hi dipositem el pinso. Tot això és molt important tenir-ho present per poder assegurar
Doncs aquesta seguretat Com has dit, alimentària doncs, és per la motius gent que tingui d'oficina alguna no ens pregunta, que l'escrigui facin en el xat i al final, quan s'acabin totes les presentacions, us donarem resposta. Crec que ha quedat molt clar la importància de les micotoxines, sobretot per la gent que consumeix la matèria primera, el blat de moro, i que els tenim aquí a casa nostra, són moltes fàbriques. I que d'alguna manera hem de ser conscients que els productors tenim un problema que podem actuar, que és que hem d'aconseguir, diguem-ne, doncs unes produccions amb uns toxines. Ara seguim, ja passo ràpidament la presentació de la Roser, que ja l'ha fet abans, i ara continuaré amb una presentació que faré jo mateix, que seria entrar en una altra... que seria ja entrar en el que seria la... com lluitem contra les micotoxines, és a dir, o de quina manera podem disminuir el risc de micotoxines. Tinc un problema, almenys jo, que m'ha desaparegut la presentació ara. Aviam. Sí. Doncs ja anem per aprendre el que seria la tercera presentació d'avui, que la faré jo mateix, que, com he dit abans, doncs ja enfoquem com podem, des de camp, dels productors, doncs fer front, intentar disminuir el risc de micotoxines. Eliminar-los del tot poder és molt complicat o impossible, però sí intentar disminuir el risc. I ho farem des de dos fronts. El primer front serà el que ara presentaré, que serà des del punt de vista de les varietats de blat de moro. És a dir, què podem fer amb l'elecció del material vegetal amb les varietats. Per això, la primera reflexió que us podria fer seria agafant una diapositiva que ja de fet l'ha utilitzada la Roser. Si nosaltres volem conèixer la susceptibilitat o la tolerància de les varietats a les contaminacions de micotoxines, i això ho volem fer-ho a camp, és obvi que només ho podem fer amb aquells fongs que tenen una presència que són molt freqüents, que és el que és la gràfica de l'esquerra, que hem vist que les micotoxines més freqüents estaven parlant sobretot de comunicines, però no únicament que siguin freqüents, sinó que tinguin uns nivells, que siguin uns continguts, que siguin prou importants com per ser una problemàtica doncs, en la ramaderia, en aquest cas sobretot en el porcí. Tot això el que ens porta és que quan estem avaluant la tolerància varietal a les micotoxines ho fem només amb un grup de micotoxines que són les fumonicines. Per què? Perquè són les que són més freqüents i amb uns nivells diguem-ne, relativament alts com per poder abarcar aquesta problemàtica. Si ens situem ja únicament ja amb les fumonicines, el primer missatge a transmetre és que hi ha diferències importants entre varietats. Aquí podeu veure una gràfica amb el contingut de fumonicines. És una gràfica que està feta en un assaig que es va realitzar l'any passat, justament dintre el projecte Agromic, i on teniu doncs, diferents varietats que els teniu en l'adjunt total. P1574, P1574Y, P1921, 68K, etc. Aquí el que m'agradaria que us quedéssiu és que fixeu-vos que d'una varietat a l'altra el contingut de fumonicines varia enormement. Podem passar des de varietats que donen continguts per sota de 1.000 a varietats que ens donen continguts propers a 8.000. És a dir, això ens mostra que la varietat té un paper fonamental a l'hora d'aconseguir produccions amb continguts baixos a fumonicines. I hem de cultivar doncs, aquelles varietats que en principi ens permeten doncs, aconseguir nivells més baixos. Bé, per començar una mica pel principi, ho ha dit abans la Roser, com estem parlant de fumonicines, el fong que causa és Fusarium verticillioides, el podeu veure aquí a la fotografia, i la primera aproximació que fem nosaltres és, abans de collir, agafem tot un conjunt de panotxes, de capses, i sobre aquestes panotxes mirem el percentatge d'afectació, és a dir, la severitat de l'atac que hi ha d'aquest fong sobre les panotxes. I a partir d'aquí tenim una primera classificació de les varietats, que la podeu veure a la taula de la dreta. És a dir, mirant la susceptibilitat de forçar un verticil·loide des de les varietats de blat de moro en panotxa, als tres darrers anys, les mitjanes, ho veiem que hi ha algunes varietats que n'agafen més, que tenen més fong, més presència de fong, més atac de fong, més infecció de fong, com pot ser Isabel, el DKC-66-64, DKC-64-42, etc etc. És a dir, un missatge important és que hi ha diferent susceptibilitat a l'atac del fong a la panotxa en funció de la varietat.
Però l'altra cosa que hem de tindre en compte és que no existeix normalment una relació directa entre la presència de fong i el contingut en fumonisines que obtenim. Això ho podem veure en aquest gràfic que tenim aquí ara a la pantalla. En l'eix horitzontal hi tenim el percentatge de fanoides infectades per Fusarium verticillodes i a l'eix vertical hi tenim el contingut en fumonisines. Se pot observar que no existeix una relació directa, és a dir, tenim varietats que tinguin una infestació relativament alta de fong tenen un contingut en fumonisines baix. Però el que sí que podríem més o menys entreveure és que les varietats que tenen poca presència de fong o infeccions baixes de fong normalment també estan entre els que ens donen nivells baixos de micotoxines o de fumonisines. Però llavors les que tenen nivells alts de fongs, en aquest cas de Fusarium verticillodes, doncs algunes, en concret, són les que es donen els continguts elevats en fumonisines. Pot veure això, si volem afinar sobre quines són les varietats més o menys tolerants a la contaminació per micotoxines, no ens queda quasi més remei, no en tenim prou a mirar la presència de fong, la infecció de fong, sinó que hem d'anar a fer l'analítica del contingut en fumonisines. Que ara aquí, en aquestes diapositives que venen a continuació, presentarem alguns dels resultats que nosaltres disposem. Aquí concretament, en aquesta gràfica, es pot veure el contingut en fumonisines que hem obtingut a dues localitats que són les que treballem habitualment, a la Tallada d'Empordà i el Poal, la mitjana de tres campanyes, 2017, 2018, 2019. El punt, es pot veure a l'eix horitzontal, es pot veure les varietats, de KC 64, 42, 15, 24, etc., i el contingut de fumonisines. El punt ens indica el bloc mig de tots aquests assajos. I els intervals que veiem serien els intervals de confiança que ens marca una mica la variabilitat que tenim. Les fumonisines és normal que hi hagi una gran variabilitat, però que fixeu-vos que aquesta variabilitat la tenim sobretot en aquelles varietats que ens donen els continguts més elevats. Bé, en funció d'aquesta gràfica ens podríem concloure que hi ha unes varietats que són més tolerants a la contaminació de micotoxines, com pot ser HT1570Y, P1921Y, P1921, 69YG, etc., i unes altres que serien, diguem-ne, els més sensibles, més susceptibles a aquestes contaminacions, com pot ser el DKC6442, 1520, P1524, etc. Bé, això és una aproximació en dades mitjanes de 3 anys. Si és una aproximació en dades mitjanes de 2 anys, té l'avantatge que hi ha més varietats, té l'inconvenient que potser és menys consistent perquè hi ha menys informació, o es pot ser aquesta gràfica d'aquí, seria exactament el mateix que hem vist anteriorment, però amb varietats amb més varietats, perquè també s'inclouen les que s'han provat 2 anys. Algunes de les que tenen contaminacions més elevades seria el DKC6442, T1524, Isabel, Siante, Sigladius, Tefrancos, P1570, etc. I algunes de les que mostren més tolerància, P0937Y, P1570Y, P1921Y, etc. Bé, arribat a aquest punt, ens podíem començar a preguntar com podem explicar aquesta major o menor tolerància a una contaminació per micotoxines. I una primera aproximació important que hem de fer seria parlar de l'efecte, diguem, de les varietats transgèniques, concretament les que estan autoritzades pel cultiu aquí a Catalunya, que serien els transgènics derivats del món 810. I és que aquests transgènics derivats del món 810 ofereixen una protecció total contra una de les principals plagues del blat de moro, que són els barrinadors, la Sesamia i els Trichina nubilaris, que es pot veure en la foto de dalt a la dreta, es pot veure doncs, una d'aquestes larves. Aquestes larves causen ferides en els grans de blat de moro, les panoges, que són punt d'entrada del fong, en aquest cas de Fusarium verticillodes, que és el que estem en el que estem tractant. Bé, si agafem les dades, en tenim moltes de dades. Aquí si n'hi hem ficat una comparativa, que és interessant. Com comparem una varietat transgènica, per exemple, en blau P1570Y, amb la seva isogènica convencional, és a dir, una varietat a nivell genètic és exactament igual, tret de la modificació MON810, que seria P1570, que seria la transgènica isogènica convencional, P1570Y, P1570, una altra parella, P1921Y, transgènica, P1921 convencional, i una altra parella, P0937 transgènic, P0937 convencional, s'observa de forma bastant sistemàtica que les varietats convencionals normalment ens donen continguts en fumonisines més elevats. Això,
És un fet que ho observem habitualment, però aquí també s'ha de dir un matís important. El percentatge de la superfície que hi ha ara mateix de conreu de transgènic és important, sobretot en determinades zones, podem estar a superfícies de més del 60% de cultiu de transgènic, i això el que ha fet després de bastants anys de cultivar varietats transgèniques és que hi hagi hagut un descens de les poblacions de corcs. Es pot veure en la gràfica de baix a la dreta, a la línia, on es marcaria la dinàmica de les poblacions dels corcs. I es pot veure que en aquests darrers anys n'estem observant unes poblacions molt baixes. Això què fa? Fa que aquest efecte del transgènic quedi diluït. Quedi diluït perquè a les varietats convencionals, malgrat no tindre resistència contra els corcs, com que hi ha poca població de corcs, tampoc tenen aquest problema. Tot i així, també s'ha d'apuntar que la protecció dels transgènics també té incidència en altres plagues, com veurem. Bé, aquí us volia portar a una altra reflexió que té a veure amb els transgènics. Hem vist que la modificació, en aquest cas el MON 810, realment ens serveix per disminuir el risc de micotoxines, però el que hem de tindre en compte és que és més important que la modificació MON 810, que pot ser la modificació d'una varietat al MON 810, que sigui transgènic o no, és la genètica global d'aquesta varietat, d'una varietat. Aquí ho podem veure, si comparem en aquesta gràfica, dos grups de dues parelles de transgènic i isogènic convencional, P1921Y i P1921, una parella, P1564, P1564Y, una altra parella. Es podem fixar que la varietat P1564, que la coneixem, que és una varietat que és sensible a la contaminació per fumonicines, podem veure que malgrat que pot incorporada l'avent, la modificació, MON 810, la resistència als corcs, doncs continua tinguent nivells més elevats que, per exemple, el P1921, que en principi seria estaria més lliure de fumonicina. És a dir, que és molt important, primer, la selecció de la varietat, la genètica de la vida global, i llavors, a més, si s'incorpora, diguem, la modificació, també ajuda a obtenir aquests nivells més alts de fumonicines. Bé, una altra de les coses que serà, una altra de les aproximacions que podem fer, com estem parlant dels transgènics, hi ha una plaga que també és habitual amb el blat de moro o en altres condicions, que és l'helicoverpa. És una plaga que el que fa es menja les cedres del blat de moro i la part de dalt, la part de la punta de la panotxa, ho podeu veure en les fotografies que hi ha aquí, i es menja, fa lesions en els nals que estan a les puntes. Aquestes lesions són punt d'entrada també de fusarium. Són segurament, diguem-ne, no és tan important com el dany que pot causar els barridors, però també és un dany que hem de tenir en compte. En aquest cas, també hem observat que hi ha diferència entre varietats. És a dir, hi ha varietats que, pel que sigui, són més atacades per helicoverpa que d'altres. Aquí podeu veure el gràfic de l'esquerra, us podeu veure les varietats especificades, algunes de les que n'agafen més, hi ha KC6064, P1570, P0937. Però aquí el que també és important tindre en compte és que les varietats transgèniques incorporen resistència, en aquest cas no total contra l'helicoverpa, parcial. Més o menys es controla la meitat de la plaga o més. Això ho podem veure en la gràfica que està aquí a la zona central, on tenim parelles de transgènic i isogènic convencional, el P1921 de transgènic i l'isogènic convencional P1921, el P1937 de transgènic i el P1570Y transgènic i P1570 convencional. I on es pot veure, en tots els casos, que sempre els danys de l'helicoverpa són molt majors en les varietats convencionals que les varietats transgèniques. És a dir, les varietats transgèniques també ens serveixen per controlar, poc o molt, el problema de l'helicoverpa. Això, malgrat que les poblacions de corc hagin baixat substancialment, encara normalment observem que el transgènic té continguts en fumonicines més baixos. Bé, ja per acabar de completar i ja anant acabant, ja ho ha comentat la Roser, hi ha un fong que també participa en aquesta problemàtica, tot i que no produeix micotoxines, que és Cefalosporium acrimonium, és la fotografia que tenim a la banda dreta, i això coneixem que hi ha varietats que n'agafen més i n'agafen menys. Entre les varietats que n'agafen més, de Cefalosporium, tenim Isabel, P037, Siantes, és la gràfica aquesta que tenim a l'esquerra, però si busquem una relació entre la superfície afectada per Cefalosporium i la presència de Fusarium, és una relació que no sempre és del tot clara, la podem veure en aquesta gràfica central. Val? Però sí que hi té una certa implicació en els termes que ho comentem.
Bé, ja per acabar, és fer un capmàs una mica dels principals missatges que s'han dit. En primer lloc, que d'entre totes les micotoxines, l'única que tenim possibilitats d'avaluar més o menys bé la tolerància varietal a les nostres condicions són les pomonicines, perquè és la més freqüent i és la que es té a nivells suficientment alts. Les diferències entre híbrids de tolerància a pomonicines són molt importants, és a dir, que una de les principals pràctiques que pot fer el productor és no cultivar aquells híbrids més sensibles a les contaminacions de fumonicines. Hem vist que no existeix una relació directa entre la societat d'una varietat a les infeccions de fongs, de Fusarium verticilloides, i la seva tolerància a la contaminació per fumonicina. Tot i així, d'alguna manera, es veu que les varietats més resistents al fong normalment també solen ser tolerants. Entre les varietats més tolerants, hem vist, per citar algunes, P097Y, P1570Y, P1921Y, 68YG, Portbou, DK6531YG, etc. Totes les que porten acaben amb Y o acaben amb YG són transgèniques. Fixeu-vos-hi que la majoria són varietats transgèniques les que ens estan donant, diguem, els nivells més baixos de fumonicines. I per últim, ja també ho hem dit ara, els híbrids transgènics derivats del MON 810 mostren continguts en fumonicines més baixos que els seus isogenis convencionals. Bé, jo amb això i també el que hem dit en les anteriors ponències, és a dir, si algú té alguna pregunta, doncs que ho escrigui en el xat i llavors, quan acabem totes les presentacions, doncs intentarem donar-los resposta. Ara seguim amb el que està previst al programa i ara enfocarem el tema d'intentar disminuir el risc de micotoxines, ja no des del punt de vista material vegetal, varietat, sinó des del punt de vista de lo que seria pràctiques culturals. I quines pràctiques culturals poden ajudar a reduir el contingut de micotoxines. Aquesta ponència es la farà la doctora Marta da Silva López. Ella és la cap del programa de cultius extensius sostenibles de l'IPTA, i ens explicarà això les pràctiques culturals. Marta, vinga, adelante. Gracias, Joan, por la presentación. Bueno, pues la idea es hablar un poco, compartir un poco qué actividades podéis hacer, qué buenas prácticas podéis hacer durante la producción del maíz para evitar y reducir la producción de micotoxinas en el cultivo del maíz en campo. Entonces, la idea es que no hay ninguna píldora mágica que podéis aplicar, algún químico que podéis aplicar que controle estos hongos que producen micotoxinas. Y como nos disponemos de este químico, tenemos que utilizar maneras de escapar a las condiciones que sean las más adecuadas para que el hongo se multiplique y produzca las micotoxinas en el grano. Entonces, quería compartir seis actividades, seis buenas prácticas que podéis implementar en el cultivo del maíz para reducir la producción de micotoxinas. No es mágico, no hay ninguna, pero todas juntas y haciendo teniendo varios cuidados a lo largo de la producción del maíz, pues podéis por lo menos reducir la probabilidad de que los valores de micotoxinas en vuestro grano pues no llegue a los valores altos y que sean tóxicos para los piensos. Entonces, uno fue lo que Joan ha presentado, o sea, utilizar los híbridos de maíz que sean tolerantes a los hongos que producen las micotoxinas, como sean los fusariums, los transgénicos tolerantes a fusarium y aspergillus. Y este tema no lo voy a hablar porque Joan ya lo ha presentado, pero os presentaré ideas de cómo reducir el nivel de inóculo de los hongos durante el cultivo. El tercer punto es el de cómo ajustar la fecha de siembra para evitar que el cultivo esté en campo cuando las condiciones son óptimas a la producción de las micotoxinas. El cuarto punto es evitar el estrés, es garantizar que el cultivo siempre esté sano y vigoroso para evitar la entrada de estos hongos, para que sea un cultivo fuerte e inmune.
Y el quinto punto es el de no dejar la cosecha, no retrasar la cosecha para más tarde, porque también más tarde pues se van a reunir las condiciones para que el hongo se desarrolle, se multiplique y produzca más micotoxinas. Y finalmente regular adecuadamente la recolectora para evitar cosechar pues grano que esté contaminado. Ahora voy a explicar con más detalle los resultados que hemos tenido en estos 6 puntos. Entonces, bueno, cuando tenéis un monocultivo de maíz, maíz sobre maíz, o maíz sobre trigo, pues siempre cereal, especialmente el Fusarium graminorum, se mantiene en el suelo. Y una vez que se... Que contamine un cultivo de maíz, va a estar el inóculo en el campo cada año, cada ciclo. Entonces, claro, para evitar que el inóculo de los hongos que producen las micotoxinas estén en el campo, lo ideal es pues, rotar con otros cultivos que no sean cereales para evitar, para cortar el ciclo del hongo, y el hongo se muere, y cuando volvéis a plantar el maíz, pues tendréis los niveles de inóculo más bajos. Pero de no ser posible, o porque hay una demanda del mercado muy elevada, pues hay veces que hay que cultivar pues, el mismo cultivo un par de años o más años, o poner trigo y maíz. Y en esta situación, pues lo que pasa es que, claro, el hongo, como podéis apreciar en esta foto, el hongo pues se queda en la base de los tallos, especialmente el Fusarium graminorum. Y si dejáis los rastrojos, los residuos en el suelo y hacéis siembras directas sin labranza, pues dejáis todo este inóculo ahí disponible para la próxima siembra. Entonces, claro, y no se rompe el ciclo de multiplicación del inóculo. Entonces, claro, hay que evitar dejar este rastrojo y claro, y de no haber otra manera, pues hacer la labranza, al parecer, es la manera de reducir, no de eliminar, pero de reducir, como podéis mirar en esta gráfica, aquí está la cantidad de micotoxinas y luego en morado está sin labrar y en verde con labranza. Entonces, podéis apreciar que hay una bajada de producción de las micotoxinas cuando se enterra y se hace la labranza de la paja y no se deja la paja y se hace cultivo directo, siembra directa. Entonces, claro, pero esto, claro, la labranza también tiene sus problemas. Hay personas que, hay agricultores que optan por no labrar, para cuidar, para mantener la estructura del suelo, para evitar la pérdida de agua porque se pone una capa de residuos sobre el suelo. Y bueno, tiene sus ventajas, pero cuando las condiciones de producción de micotoxinas son muy, muy buenas, pues hay que evitar y contribuir con estos pequeños, con estas pequeñas buenas prácticas para evitar la producción de micotoxinas. La otra buena práctica es ajustar la fecha de siembra para que luego el cultivo esté en campo cuando las condiciones son menos adecuadas a la multiplicación del hongo. Entonces, se ha visto, podéis apreciar, aquí hay una siembra tardía al fondo en esta foto, hay una siembra tardía, y hay una siembra pues, más precoz, donde el maíz está más desarrollado. Entonces, lo que pasa es que cuando se hace la siembra más temprana, por lo general, la producción de micotoxinas es más baja. Como podéis observar en la gráfica, esto es la primera siembra más precoz, esta la más tardía, y a más tardía, pues mayor es la cantidad de micotoxinas producida. Entonces, ajustar la fecha de siembra para escapar a las condiciones climatéricas más adecuadas para la multiplicación del hongo es clave para evitar la producción de micotoxinas.
Claro, hay un año en que no se ha observado ninguna diferencia entre sembrar temprano o más tarde, pero la mayor parte de los años sí que se ha visto que hay un efecto positivo en sembrar más temprano. ¿Y qué más temprano es esto? ¿Estamos hablando de qué fechas? Pues aquí os presentamos un pequeño guía. Este guía os da una idea de si sembráis al 1 de abril en las distintas comarcas de Cataluña, cuál es la fecha de madurez y en consecuencia la fecha de cosecha. Entonces, como podéis observar, a 1 de abril tenéis este rango de cosechas que está pues aquí en Lleida, pues sería el 1 o 7 de agosto. Si vais más para el norte, noroeste, pues más bien en estos marrones en septiembre. Y claro, todo lo que entra, si se siembra a después de 1 de junio, pues las fechas de cosecha para una variedad de ciclo 700, por ejemplo, pues ya si se siembra el 1 de junio, ya vas a cosechar muy tarde a estas fechas. Y entonces, claro, estas fechas ya son fechas en las que el hongo se produce, se multiplica y las micotoxinas aumentan mucho en cantidad, en concentración. Y claro, por estas fechas, como os enseñaré en la diapositiva siguiente, después de mediados de octubre, la cantidad de fuminosinas pues es demasiado elevada y tendríamos que evitar pues producir el maíz para cosechar a estas fechas. Entonces, a 1 de abril sería la fecha más adecuada para escapar a altas cantidades de micotoxinas. Voy a esta diapositiva que enseña, como podéis ver, esto es cosecha 7 de octubre, a 4 de noviembre, a 4 de noviembre, pero la primera collita, y a 12 de diciembre, la más tardía de todas. Y claro, cuanto más tarde se hace la cosecha, en la segunda siembra, como podéis apreciar, la cantidad de fuminosinas es muy elevada. Entonces tendríamos que evitar pues cosechar en estas fechas, porque claro, como podéis observar, las cantidades ya superan los 3.000 ppb, y como ha dicho Roser, estos ya son cantidades muy elevadas que tendríamos que evitar. Luego, la otra buena práctica, pues son buenas prácticas desde la siembra hasta que se cosecha. Y aquí es cuidar el cultivo, es cuidar cada semana, mirar si hay alguna plaga nueva, aplicar los fitosanitarios al tiempo justo, pues nada más mirar los primeros síntomas, pues aplicar las cantidades adecuadas de los fitosanitarios para evitar pues plagas que puedan producir daños en las hojas, que pueden producir daños en las mazorcas, que luego el hongo se aprovecha de esta debilidad para multiplicar las micotoxinas. Pues aplicación de los nutrientes, del nitrógeno, del fosfato, del potasio, en las cantidades más adecuadas, ni más ni menos, las cantidades que son necesarias, en las proporciones adecuadas y en los tiempos adecuados, para garantizar que el cultivo es sano, vigoroso y que no le falta nada. Una planta fuerte es una planta inmune y es una planta que no va a infectarse tan fácil con estos hongos y luego con la producción de micotoxinas. También la utilización de vigorizantes, pues productos que se aplican en las semillas y que ayudan a crecer más rápido y a producir unas raíces más fuertes que ancoran bien el cultivo. Como podéis observar en esta diapositiva, en esta gráfica, pues por lo menos este strat cover pues ha producido un vigor, una producción de biomasa verde más elevada que sin tratar. Y este tipo de vigorizantes ayudan pues a tener un cultivo más fuerte y más sano para evitar la entrada de estos hongos, para los que no tenemos ningún químico que pueda actuar de manera eficiente. Luego, pues evitar el estrés.
es una buena práctica para cualquier enfermedad, para cualquier problema. Ni más riego, ni por de más, ni por de menos. Pues el estrés hídrico es muy bueno para el ataque de los hongos y para la producción de fuminosinas. En esta gráfica podéis observar que cuando hay déficit hídrico, cuando el riego no es bueno, pues se deja que el cultivo se marchite un poco, no se llegó a tiempo con el riego, pues la producción de micotoxinas se ve incrementada. Igualmente, si se da demasiada agua, pues si hay demasiado riego y hay encharcamiento, hay inundación, pues tampoco las condiciones son adecuadas y también hay una producción. No está a los niveles más altos de micotoxinas, pero ya se aprecia una cantidad importante de micotoxinas. Y claro, y el riego normal, que es un riego ajustado a las necesidades del cultivo, pues es cuando el cultivo es más fuerte y se ve que la cantidad de micotoxinas no es tan elevada. Bueno, esto ya lo he hablado, pues de no tardar excesivamente con la fecha de recolección, que también está relacionado con la fecha de siembra, pues siembras más precoces, cosechas más precoces, y es lo que queremos para evitar entrar en estas cantidades de fuminosinas. Y luego, finalmente, es regular adecuadamente la cosechadora para evitar que se cosechen granos que estén infectados. Y bueno, estos granos pues tienen una densidad distinta y se puede ajustar en la cosechadora para que se eliminen y que no se cosechen y que no llegue luego al almacén y luego para alimentar los animales, que no llegue a esta situación. Y bueno, y estas son las prácticas. Yo creo que es importante quedar con la idea que no es una cosa sola, no es una buena práctica sola que va a evitar la producción de micotoxinas, pero es un cuidado mantenido a lo largo del cultivo para evitar luego que la cantidad de fuminosinas o de micotoxinas sea tan elevada, arriba de los valores recomendados para la salud de los animales. Y es todo lo que tenía que decir. Muchas gracias por la atención. No sé, Juan, si quieres concluir. Amb aquesta última ponència de la Marta hem complert ja la major part de la jornada i ara entraríem, passaríem a activar el que seria la part de les preguntes. És a dir, si algú té alguna pregunta, hi ha un xat i a través del xat es pot això, ens pot traslladar les preguntes i ara, un cop els tinguem, doncs, la persona que sembli més adequada per donar-li resposta, donar resposta. Mentre s'activa tot aquest sistema de preguntes, jo aprofito per recordar-vos dues coses. Una, evidentment, a les jornades la major part de la feina la fem els que preparem la jornada i els ponents, però també hi ha una petita part de feina que us toca als que participeu a la jornada i és que se us enviarà una enquesta perquè valoreu doncs, les presentacions, els presentadors i en tota llibertat digueu si us ha agradat, si no us ha agradat, si hi ha coses a millorar, però si això us arribarà, entenc que en breu, doncs us arribarà també aquestes enquestes i jo us vull animar doncs, a que els ompliu. Val? Llavors, dit això, també vull aprofitar per una altra cosa. Ho he dit al principi i ho dic perquè bueno, ho diem des de la convicció perquè creiem que està bé. Els que voleu, us podeu accedir a una guia de com disminuir el contingut de micotoxines en blat de moro, que aquesta guia la teniu a la mateixa plataforma de l'IFTA, a la pàgina on ens heu escrit i la podeu baixar. També en farem una petita tirada en paper, però els que la voleu tenir ja ho podeu fer doncs ara mateix. Bé? Vale, doncs, dit aquestes coses, doncs ja entraríem, diguem-ne, a la que seria la resposta de preguntes. Val? Tenim aquí una pregunta que ens diu: hi ha continguts màxims de combinacions de micotoxines? No sé qui t'arregla d'arregla, no sé si Xavier Solanes. Si podem entrar a tots els ponents, sí. Xavier, no sé si aquesta és complicada, però bueno, no l'hem de passar, te la poso a tu. Jo diria que
com a combinació de micotoxines, és a dir, la suma de dues o més micotoxines que hi hagi nivells, diríem, legislats, no, perquè el problema que tenim és que ja no hi ha ni, quasi ni nivells legislats de màxims per micotoxines individualment, no? Com hem vist, bàsicament tenim l'AFLA, que sí que està legislada, per les conseqüències que té per ser cancerígena, després tenim l'ergot i poca cosa més, vol dir que encara tenim menys legislació per tema de continguts màxims de micotoxines combinades. Llavors, jo entenc que això és l'experiència de cadascú al final, que s'ha d'anar posant una mica els seus límits, com hem fet nosaltres, no? Al final nosaltres hem posat aquests límits, diríem, bastant restrictius, però pel fet aquest, justament, no? Perquè és una mica l'experiència que tenim d'acció-reacció entre el que veiem a fàbrica, el que fabriquem i la reacció que tenen els animals de les granyes. Merci, Xavier. Bueno, és una mica el que has dit abans. Eh? Una cosa són les recomanacions, les normatives oficials, i l'altra cosa és la realitat de les fàbriques, que és molt diferent i l'exigència és molt més alta ara mateix el que està demandant des del sector ramader a les fàbriques de pinso. Bé, no sé si hi ha alguna altra pregunta, algú que s'animi més a alguna altra pregunta. Inclús els ponents també poden fer preguntes. Anem, mentre s'ha dit una altra. Diu, està clar la importància de les micos en el cultiu del panís. Crec que tothom s'ha conscienciat molt en aquest sentit. El productor estem fent molt de cas. M'ha quedat tallat aquí, no veig. No puc veure tot el text, no sé què passa. Hi ha un problema tècnic aquí. Mentre s'arregla, si es pot arreglar, passo a una altra pregunta. Pregunten, a nivell de les fàbriques de pinso, quina gestió segueix quan es fa la segregació del cereal en funció del nivell de fumonicina si dona? Fàbriques de pinso, Xavier Esteve. Bé, sembla que van per mi, vull dir. Aviam, bueno, això, la gestió que la fàbrica de pinso en funció de la seva... Sí, a nivell de fàbriques de pinso, quina gestió segueix quan se fa la segregació del cereal en funció del nivell de fumonicines i d'on? Depèn de les seves decisions, no? Aquí sí, correcte. Dic, bueno, que això depèn de cada fàbrica de pinso, no? Ha de decidir què ha de fer. Al final, com dic, no hi ha una legislació que ens empari per poder retornar si detectem camions alts amb fumonicina i amb don. Lògicament, hi ha una feina a fer amb els proveïdors. Llavors, aquí el que s'ha de realitzar és una analítica, un control inicial de l'entrada, doncs mitjançant, per exemple, aquests kits ràpids que hi ha al mercat, que et permet tenir un resultat en 20-25 minuts, i llavors això té una classificació a nivell de fàbrica, posar-ho en silos diferents, i a l'hora de la formulació considerar-ho com una matèria diferent. Està clar, Xavier, que tu te'n portes la palma de preguntes. Està bé, per tu, o sigui, estigues atent. Diu, està clar la importància, és la que abans havia deixat en mitjà, eh? Està clar la importància de les micos en el cultiu del panís. És un pinso de garrins, és un pinso d'engreix, és un pinso d'engreix, és un pinso d'engreix, podràs posar més o menys de molt. Molt cas a moltes de les vostres recomanacions. Ara bé, donada la seva importància i repercussió en el pinso, com és que no es primen les collites que estiguin molt, molt netes de nicotoxines? Sembla que va per tu també, Xavier. Segurament, i també potser pel meu, la meva component de comprador. Bé, aquesta pregunta sempre surt, no? Perquè és allò de dir, home, si fem bé les coses, les han de primar. Bé, o potser no, no? Les coses les hem de fer bé. I potser si les fem malament, llavors ens penalitzen, no? Perquè a mi no em venen, a mi no em compren el pinso més car pel fet de que estigui
ben formulat o ben fabricat. Això ja es dona per suposat de que quan venc el pinso, doncs el pinso és correcte. Llavors, el blat de moro pues, és el mateix, no? Jo quan compro blat de moro s'entén que compro blat de moro amb unes característiques doncs, correctes des del punt de vista de les micotoxines. I després, com he presentat a la meva ponència, amb l'origen d'altres orígens que no són, per exemple, el d'aquí, com és el cas del blat de moro origen països de l'est, en aquest cas Ucraïna, que és un dels proveïdors més habituals que tenim, doncs veiem que el blat de moro que ens arriba doncs està arribant amb uns nivells òptims de micotoxines. Llavors, i a mi aquest blat de moro no em costa més, sinó que em costa el preu de mercat, perquè jo el compro doncs, avui o el compro a futurs i, per tant, bueno, bueno, de fet, des del punt de vista lògic d'una fàbrica de pisos, no? No estem pagant per aquest plat. Bé, no sé si hi ha alguna pregunta més. No veig perquè cal també els ponents per preguntes, si voleu. Per un plat de moro, doncs, no sé si hi ha algú que vol dir alguna cosa més. Al contrari, hauríem de pagar menys pels plat de moros doncs, que estiguin malament i que estan contaminats perquè els estem donant una sortida. Si no, és que no els hi podríem ni donar aquesta sortida. És el meu punt de vista, eh? Està clar. Està clar. Està clar. Bé, jo tenia un comentari, perquè no d'això, però a veure, estem relativament preocupats amb el tema doncs, que lògicament veiem l'evolució i aquests últims anys, com hem mostrat ja en una de la nostra, en una gràfica, que veiem com que les fumonicines doncs, estaven doncs, pujant. No? També estem detectant, no n'hem parlat, del tema de la aflatoxina. La aflatoxina, en el cas del porcí, no és una micotoxina que ens perjudiqui molt, però sí que hi ha altres espècies ramaderes, com és sobretot el boví de llet, doncs, que la aflatoxina veu l'afecta moltíssim i és conseqüència, o sigui, provoca rebuig de llet pràcticament cada any, no? I això té conseqüències greus pel sector lacti. I sí que estem detectant un cert augment de la problemàtica de la aflatoxina i que això doncs, una mica també ho estem lligant al canvi de les condicions climatològiques, no? Que, bueno, una mica el tema aquest del canvi climàtic, que les mitges de les temperatures doncs, s'estan pujant i això doncs, està fent doncs, que micotoxines que fins ara aquí doncs, pràcticament no les detectàvem, doncs, que les comencem a detectar, que són micotoxines potser més presents en climes doncs, més tropicals, per dir d'una manera, o amb més temperatura, com hem vist amb el gràfic de la Roser, que necessiten més temperatura. Llavors això és un altre factor que ens comença a preocupar. I tenim, hi ha estudis que fan simulacions d'augmentant temperatura, augmentant humitat, augmentant o disminuint el tema del CO2, doncs com afecta a la problemàtica de les micotoxines. I s'està veient doncs, que s'està desplaçant aquesta problemàtica cap a les zones, diríem, més fredes. No? I, per tant, hi ha més preguntes. Hi ha una pregunta que diu que moltes de les realitats comercials actuals no estan en els vostres assajos. I, per tant, com es pot coordinar els assajos oficials amb les cases de llavors? O sigui, és un punt bé, si us sembla, la contesto jo. Jo posaria en entredit el de moltes. És a dir, és cert que hi ha varietats que no són els assajos, perquè de varietats n'hi ha moltes de comercials. I també hi ha una altra cosa que s'ha de tenir en compte, que les dades que presentem i per precaució, normalment presentem aquelles dades que tenim una certa base i, per exemple, tenim dades de varietats d'un sol any, que els tenim i si algú ens ho demana els podem mostrar, però que normalment en dades d'un any no donem els resultats. En dos anys, justet, jo us he ficat aquí una taula, en dos anys. És a dir, normalment esperem tindre una certa base, la qual cosa això ajuntat a que amb el plat de moro hi ha molta dinàmica de les varietats, hi ha molt de canvi, a vegades, diguem-ne, bueno, doncs a vegades dona la sensació del que dius. Però jo te diria que Déu-n'hi-do, almenys a Catalunya, en altres llocs no podem tant, però almenys a Catalunya, les varietats que s'estan provant, Déu-n'hi-do de l'oferta que hi ha, Déu-n'hi-do el que estem provant. I jo, si cas, si voleu informació de varietats més noves, doncs, si ens ho demaneu, podem passar. Val? Segueixo amb preguntes perquè la gent s'està animant, la qual cosa diguem, està molt bé. De Xavier, diuen, i temes segrestants.
Bueno, és una altra eina que tenim, lògicament, en les fàbriques de pinso, és l'utilització de segrestants. El segrestant és una eina que hem de posar en el pinso, no és un tema de posar un segrestant a sobre del cereal i que ja elimina la micotoxina. Com he dit, les micotoxines són molt complicades d'eliminar i en moments en què difícilment amb el control de la matèria primera del cereal que entra, doncs podem solucionar el problema. Tenim una eina que és els segrestants de micotoxines, que bueno, n'hi ha molts i la seva efectivitat pues, bueno, és la que és. I per tant, bueno, n'hi ha... és una mica, jo sempre dic que el tema dels segrestants és com la fe. N'has de tenir... Jo l'he perdut en Xavier. S'ha perdut tothom? Sí, sembla que han perdut en Xavier. Us passem, si us sembla, a altres preguntes que hi han i, si cas, llavors tornem a en Xavier, si fa falta. Ens pregunten fins a quin punt es pot separar els grans infectats amb la cosechadora. No sé si la quieres contestar tu, Marta, o prefieres que l'obre jo, com quieres. Que bueno, que s'ha de calibrar. Porque la densidad de granos que están enfermos es distinta de la densidad de un grano que es sano. Y claro, para desechar, para quitar estos granos que están enfermos y que tienen menos densidad, pues se ajusta el flujo de aire para eliminarlos. Pero claro, depende también de la cosechadora y... porque hay cosechadoras que no permiten cambiar el flujo, pero no sé, Joan, tú podrás quizás dar alguna idea más. Sí. Sí, jo penso que és un punt important que no se té suficientment en compte sovint. Val? És a dir, com has dit tu, Marta, els grans que estan atacats per fongs són grans que a ser danyats pel fong o normalment o són una mica més petits o tenen una densitat més petita. És a dir, hi ha mecanismes, bé sigui regulant els garbells, regulant el vent i així, de poder eliminar el nombre més important d'aquests grans. Però no es tracta ja no únicament del gra. L'altra cosa que també s'ha de tenir en compte són restes d'espigot, del capsot. És a dir, hem de mirar que a la collita, al gra que collim, hi hagi com menys restes d'espigot, millor, de capsots, inclús de, a veure si s'ha de dir, de pols o així, és a dir, que sigui el màxim net. És a dir, la regulació de la collitadora és important i és una de les coses que probablement és una de les eines que tenim per intentar limitar una mica almenys aquestes contaminacions per micotoxines. Val? Bé, segueixo amb més preguntes. Al final, diu, bon dia, diu, les toxines en posa col·lecció, secador, transport i magatzem, són les mateixes que estem parlant? I a través de Roser o...? També són els que són. Llavors, clar, la diferència són les condicions, no? Les condicions climatològiques que tenim a camp i les condicions d'humitat, temperatura, que es poden tenir durant l'emmagatzematge o el transport. Per això apuntàvem ja, sobretot amb el tema de les aflatoxines, que costa molt o que no és tan freqüent trobar-los a camp, però en canvi sí que són uns fongs que es desenvolupen, o l'aspergillus és un fong que es desenvolupa més durant l'emmagatzematge pel tema de temperatura. Llavors, l'idea jo crec que és aquesta, no? Sí que els fongs que infecten el blat de moro són uns i les micotoxines... els que produeixen aquests fongs sí que són els mateixos, tant a camp com en l'emmagatzematge i transport, però el que ens podem trobar i ens trobem és això, no? La diferència de condicions climatològiques que es fan que en un moment o en un altre es desenvolupin uns fongs o uns altres, o inclús que un fong que potser el podem tenir, que ja ens vingui de camp, però que pot produir les micotoxines després, perquè canvien les condicions d'humitat i temperatura, després fa que el fong produeixi les micotoxines.
Entenc que en transport i magatzematge probablement la que pot prendre una rellevància més gran que camp segurament són les aflatoxines o els presidus. Bé, segueixo amb una pregunta, no ben bé pregunta, diguem-ne comentari. Es diu, a Lleida, que augmenta molt la superfície de blat de moro rostoller, que pot donar més presència de fongs. Crec que seria molt convenient que IRTA fes un assaig més específic per a aquesta sembra, que és com un altre cultiu. Bé, no sé, jo el que te puc dir és que això ho traslladarem a la superioritat, diguem-ho així, no? Aquesta reflexió l'agafarem i es farà, i no sé si és possible o no és possible, diguem-ne, abarcar això que dius. En tot cas, si me permets la reflexió, jo te diré una cosa. És a dir, no és només feina d'IRTA, és feina de tots plegats. I si realment és important, hem de trobar un mecanisme tots plegats per poder, diguem-ne, portar-ho a terme des d'un punt de vista de finançament, de la feina, de tot plegat. Jo penso que és una reflexió que, evidentment, IRTA l'ha de fer, però probablement també l'hagi de fer el sector productor i tots plegats. Però ja dirà, jo crec que ho hem de recollir i així ho traslladarem. No, és que el tema de... Bueno, pues que en dia, pues tenemos estos ensayos... Bé, em sembla que ara sí no tinc cap altra pregunta anotada. Con las siembras precoces, y donde se ve claramente que hay un efecto sobre las micotoxinas, o sea, que escapar un poco y sembrar un poco de manera más precoz es una ayuda importante a evitar que pues se contamine el maíz. Entonces, no sé, creo que esto parcialmente responde a la pregunta de Toni, que nos pide pues ensayos más concretos específicos en Lleida, o sea, que lo que estamos haciendo en las dos regiones, ¿no? En Girona y en Lleida. Bueno, em sembla que el que ens toca és agafar la demanda i fer la reflexió. No? Bé, jo ara sí, perquè ens hem allargat mitja hora més del compte, jo, està bé, vol dir que hi ha interès i tot això està bé, però quasi ara ja hauríem d'anar per concloure. Però abans de concloure, no puc concloure, no me deixen concloure, enteneu així, sense que us recordi una vegada més que hi ha una cosa que us arribarà i que heu d'omplir. Això se'n diuen enquestes. Sisplau, quan us arribi, els ompliu, perquè és important també, diguem-ne, per fer tindre un control de com anar la jornada i tot plegat. Val? Bé, arribat a aquest punt, jo ara sí que ja aniria a la cloenda, i la cloenda no pot ser d'una altra manera que agraint a tots els que us heu animat a participar en aquesta jornada, doncs això, que hi hàgiu participat, i esperant que hagi respost a les vostres expectatives, que els missatges, que la informació que us hagin passat, doncs hagi sigut del vostre grat o quasi això, que s'ha complert les expectatives. Bé, jo sense més, doncs, si us sembla, deixarem aquí la jornada per acabada. Una cosa, si, com que alguns dels que sou aquí segur que sou gent que esteu en el món del cereal d'hivern, permeteu-me recordar-vos que els que vulgueu, la setmana que ve tenim una altra jornada potent, que és la que se'n diu Recomets, que presentarem molts de resultats de cereal d'hivern. Mm.